van començar al 1990, que això fèiem al mercat a la Rambla i després ho vàrem desplaçar aquí. Normalment ho fèiem el dissabte i ara ho hem desplaçat el divendres a la tarda. Normalment nosaltres cada mig any fem el sector de la fusta i el que és el gra i és el cereal i la carn ho fan cada setmana. Farem la sessió de taula de preus de la Llotja de Girona i plasmarem una mica les tendències de preus de la fusta a Catalunya durant els 6 mesos anteriors. Llavors, una mica la conclusió és que s'ha estabilitzat després d'unes pujades vinents de l'hivern passat molt exagerades, promogudes per la guerra d'Ucraïna i sobretot pel desgavell amb els preus i l'especulació dels preus de l'energia. I ara ens trobem en una situació molt més estable, no baixa, no està a l'alça, però esperem els propers 6 mesos per veure com es consolida. M'agrada, ens n'alegrem, la Llotja de Contractació de Girona, que aculli aquestes iniciatives, aquestes associacions a què han de pertànyer el que és la Llotja de Contractació, i aquí és la casa del comerç, la casa del negoci, la casa on s'han de debatre, explicar i posar en bon abast dels usuaris que hagin de fer ús de les obligacions o de les exigències, diguem-ho fins a cert punt, que toquen a fer i, per tant, avui penso que ens explicaran, i pel sector que els afecta més, coses molt interessants. Per tant, la Llotja se n'alegra que sigui aquí a casa seu de poder fer aquestes trobades. I llavors, les llotges donem orientació de preus. De vegades, les llotges fem preus. No fem preus, donem orientació de preus perquè el preu sempre queda lliure, perquè no som qui per determinar un tracte. Aquí podem dir que el blat de moro està a 290 la tonelada i la persona que el ven el compra o el ven a 270 o el ven a 310, depèn de la qualitat del producte, depèn dels gastos que ocasiona el transport. Vol dir que, però, d'aquí a aquesta casa surten al vespre, el divendres al vespre, les orientacions que no ens equivoquem gaire, perquè, bé sigui dit, parlem amb el que té el producte, parlem amb el que el compra i parlem amb el que el transforma. I llavors això passa amb la carn, passa amb el cereal, i la fusta té un altre mecanisme. La fusta fem els preus cada 6 mesos. Fan els preus, jo hi assisteixo, que m'agrada molt la negociació de la fusta, perquè hi ha una sèrie de factors, del bosc, del tipus de llenya, del tipus si hi ha matèries nobles, si no són tant, però fem els preus cada 6 mesos. Sí, la conferència va sobre els riscos de la subcontractació en el sector forestal, els riscos que han de tenir en compte els empresaris quan contracten una empresa que els presta aquests serveis. La subcontractació no és una contractació de personal en si, sinó és una contractació d'uns serveis, i això has d'assegurar-te que l'empresa subcontractada compleixi tota la normativa i evitar tots els riscos laborals, sobretot que en el sector forestal solen ser elevats.